Bon vespre, acaba el mal son per la quarantena de mallorquins que viatgen a bord del creuer Costa Esmeralda, que fa més de 8 hores que està amarrat al port italià de Civitavecchia. Hi havia sospites que una viatgera natural de Macau podria tenir el coronavirus. Les analítiques ho han descartat fa just uns minuts. Precisament aquest creuer va fer escala al port de Palma. S'ha confirmat que la dona afectada tanmateix no va davallar en cap moment a passejar. Escoltareu el testimoni d'alguns dels mallorquins que són a bord del creuer. En aquesta hora estan pendents també del Comitè d'Emergència de l'Organització Mundial de la Salut. Ha de decidir si declara l'emergència sanitària en l'àmbit internacional. Vos ho explicarem al llarg d'aquest noticiar vespre. Continua la polèmica pels casos de presumptes abusos sexuals a menors tutelats. La Fiscalia de Balears es defensa. Diu que tots aquests casos d'abusos o agressions sexuals, de prostitució o de corrupció de menors han estat i n'hi ha que continuen en investigació, seguiment i tramitació i amb absoluta dedicació per la seva part. També la consellera Fina Santiago ha enviat una carta al govern central. Demana que quan un menor tutelat no torni al seu centre, el cas es consideri d'alt risc i prioritari. L'home acusat d'abusar sexualment de la seva filla quan ella era menor d'edat queda en llibertat provisional. El jutge ha dictat, però, una ordre de protecció cap a la jove. L'home de 47 anys s'ha negat a declarar. Aena vol ampliar l'aeroport de Palma. Segons les seves previsions, podria acollir 33 milions de passatgers l'any 2025. Això suposa un increment del 14% respecte a l'any passat, quan per Sant Joan en passaren més de 29 milions. L'ampliació, diu Aena, és per evitar que l'aeroport es col·lapsi. I d'aquesta manera han escenificat el govern i agents socials la firma de l'acord per apujar el salari mínim interprofessional a 950 euros bruts mensuals. És la primera mesura social del nou executiu de coalició. I els esports, Toni, el Mallorca...